bueno, la gent que conforma el col·lectiu som gent variada, que ens vam trobar en una xerrada que es va fer fa aproximadament un mes, que parlava sobre l'experiència de 3 o 4 persones que van estar als camps de refugiats l'estiu passat, i bueno, llavors es va generar un debat després de la xerrada i van sortir gent, bueno, persones motivades a continuar treballant el tema. A partir d'aquí surt el col·lectiu. De moment no ens hem plantejat organitzar-nos de cap altra manera ni constituir-nos com a ONG. L'objectiu una mica és fer denúncia i donar veu a la situació que tenim actualment al món i sobretot a Terrassa. Per nosaltres és poder donar suport, ara que són dates importants per la campanya de Casa Nostra, Casa Vostra. Creiem que és important a fer una bona recollida de signatures i que des de Catalunya es vegi que volem acollir aquestes persones i que aquest dret, no és que vulguem acollir, sinó que se'ls ha de respectar el dret d'asil. Per tant, no ens ho prenem tant com una presentació nostra, que també, sinó com una suma a aquesta mobilització ciutadana que s'està duent a terme. També volem organitzar alguna cosa o sumar-nos al que s'organitzi el cap de setmana del 4-5, que és la recollida massiva de signatures de manifest a Casa Nostra, Casa Vostra. De moment, aquest és el nostre calendari i a partir d'aquí volem continuar amb actes de sensibilització i de denúncia, pressionant tant els grups municipals locals com a institucions variades perquè responguin a aquesta situació, i també una mica fer sensibilització i formar-nos nosaltres de les situacions que hi ha actualment. O sigui, actes aniran sortint i sí que tenim plantejades coses, però de moment no dates ni coses concretes. Altres col·lectius de Terrassa que s'estan movent, com per exemple l'ANC, llavors segurament ens sumarem a les propostes que ells facin i intentarem, bueno, que hi hagi recollides de signatures a diferents llocs de Terrassa. A part de donar suport a la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, també volem conèixer i reivindicar la situació que hi ha aquí a Terrassa de la gent migrada i refugiada, no? I de la gent migrada que va arribar fa uns anys i que les situacions encara no estan resoltes del tot o no se'ls està donant respostes des de les institucions locals. Llavors, reivindicar sobretot això també. Que casa meva.